Ara fa un any i mig vam engegar el projecte Viure de l'Aire Barcelona, que consisteix en la instal·lació de 2 aerogeneradors al Parc de Collserola. Pensem que aquest és un projecte molt interessant perquè permetrà la generació d'energia renovable muntada per ciutadans de Barcelona. És un projecte cooperatiu. Permetrà desenvolupar la faceta educacional del projecte perquè la gent vegi les renovables no com una cosa llunyana, sinó com una cosa propera. I finalment és un projecte que es desenvoluparà a prop d'on vivim nosaltres, i nosaltres creiem que això té una importància molt gran. Específicament el projecte consisteix en la instal·lació de 2 aerogeneradors de 6 megawatts cada un a la serralada de Collserola. Aquests 2 aerogeneradors es calcula que podran abastir a més de 8.000 llars cada any a la ciutat de Barcelona o l'àrea metropolitana. Amb l'energia elèctrica produïda, a més, s'evitaran l'emissió de 7.000 tones de CO2 a l'atmosfera. Durant tot aquest temps que hem estat engegant aquest projecte i duent-lo a terme, hem pogut avançar en les primeres fases del projecte, com ara són la prospecció dels possibles emplaçaments per a aquestes 2 turbines, l'anàlisi de producció amb dades de mesoscala i hem fet també un estudi preliminar de compatibilitat ambiental. En paral·lel a tots aquests estudis, ens hem anat reunint amb els responsables de diferents àmbits per presentar la idea. I gràcies a la visibilitat que ens ha proporcionat Germinador Social, hem pogut fer i continuem fent difusió del projecte perquè més i més gent aposten per una energia més local, més sostenible i més democràtica.